I simplement pues, volem convidar a tota la ciutadania de Castelló que ha tingut xiquets este passat 2013 i que poden cridar al telèfon 964 35 53 81 o al telèfon 964 35 53 88. Simplement és una activitat totalment gratuïta i, com dia, pues, el pròxim dia 8 de novembre a les 10 i quart del matí pues, des de la plaça Fadrell i anirem en autobús cap al Paratge Natural Municipal de la Madalena i si no, el que vull anar allí directament pues, a les 11 pot estar allí. A les 11 i mitja procedirem a plantar els arbres i a les 12 i mitja se repartirà pues, uns diplomes entre tots els xiquets i xiquetes que hagin vingut a estar aquí.